Aquest govern no contribuirà a les desqualificacions ni al joc de la política de curta volada. Per tant, si hi ha noves proves, les portarem al jutjat amb absoluta transparència. però tampoc ens volem quedar aquí, perquè a petició de l'alcalde, també hem decidit que presentarem un escrit a la fiscalia en el que s'adjuntarà el documental i a aquí demanarem que actuï en cas que consideri que s'aporten noves proves que li permetin iniciar algun tipus d'acció. He parlat amb la resta de grups polítics per informar-los i també haig de dir que tots ells donen suport en aquesta iniciativa. Estem parlant d'un cas que ja ha estat jutjat i que té dues sentències condemnatòries, però malgrat això volem deixar molt clar que no tenim cap inconvenient a reobrir qualsevol tema si hi ha nous indicis.